9 comença la sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Un dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels piuets, yo no hablo. Sergio Gor i Enric Busó. La sotana, el que diem, va a missa. Bona nit Barcelona, bona nit Catalunya, són les 10 i 1 de la nit i això és la sotana, un programa d'esports, és a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Messi! Enrique! Barça! Va, fa anys que no tenim equip, fa temps que no tenim cap idea de joc, ja ve de lluny que vam deixar el Barça en mans de dirigents ineptes que només pensen en els resultats, en tenir contents els socis, uns socis que s'han deixat enganyar, que han sigut còmplices de la destrucció del millor Barça de la història i uns socis que ara demanen canvis, però ara... Ja és massa tard, han malgastat els millors anys del millor jugador de tots els temps, rodejant-lo de jugadors amb molt de físic, amb molt de sacrifici, amb molta energia, amb sobredosi d'entrega, acompanyats d'un entrenador mediocre de perfil baixíssim i sense cap puta capacitat per res. Els jugadors s'han fet amos i senyors del vestidor perquè saben que els resultats depenen d'ells. El president Josep Maria Bartomeu ha de marxar, perquè ja hem vist que és incapaç de fer una revolució i apostar pel model que ens ha fet grans, el model de Cruyff, aquell a qui odiaven i a qui insultaven. Res pot canviar si hi ha les mateixes persones prenent les mateixes decisions. Només podrem tornar a sentir-nos orgullosos del Barça si entren aires nous, gent que entengui que la institució està per sobre dels jugadors, que l'entrenador és qui mana el vestidor i que la direcció esportiva és qui hauria de planificar cada any la temporada. Ja vaig acabant. Mentre us n'aneu a la puta merda, nosaltres anirem fent programa. Avui ens visita el president de Manifest Blaugrana, Marduk, que parlarà una miqueta del que li ha passat amb el Barça. El Manel ha tornat a tenir accés a la vida del professor. El Joel ens explicarà la seva vivència a Sevilla. El Magí ens regalarà 8 minuts preciosos. I ho rematarem tot amb el grandíssim joc de les portades. Ja ho veieu, una hora que agrairíeu que fossin dos. La sotana. Felicito, que tenga mucha suerte. Meeting, segunda. El programa preferit del teu programa preferit. Ja som aquí, ja hem arribat. Com estàs, Joel? Home, doncs pues molt malament. Molt malament. Magí, com estàs? Millorable. Manel, què tal? Regular. Joder, Marc, Duc. Què tal? Com estàs? Ara feia temps que no venies. Molt bé, sí, perquè no em convides. Bueno, mica. Estàs bé? Sí, home, sí. M'he d'explicar coses, eh? A veure. Em deixes abans, però, que parlem una miqueta d'actualitat, una miqueta del Barça. Sembla que això s'està enfonsant, sembla que molts dels aquí ja ho estàvem avisant, ningú ens feia cas. El Joel no ho veia, que ens estàvem enfonsant. Joel, va una miqueta per tu. Estem parlant de fracàs. Joel, aquesta temporada estem parlant de fracàs. Sí, home, sí, no? No ho sé. Tu vas dir fa dues setmanes que això era l'hòstia. No, jo no recordo això. No, home, és important el què, però també el com, no, Andreu? Aleshores, el com ha sigut molt dur. Ha sigut molt dur com hem perdut a Liverpool i ha sigut molt dur com hem perdut al Minito Mellamarín. És difícil dir aquest nom sense semblar retrasat. M'he recordat que anava per Sevilla preguntant d'on està el Minito. I si us podria ajudar la Menemèrita. Un camp preciós, per cert. Sí. Que també fas el cuny. També fas el gracioset quan estàs fora d'aquí? És més, sí, jo és que ho porto a l'ADN, això. Andreu, no sé què em preguntaves, però... Si és un fracàs. És un fracàs, sí. Però tu has dit pels dos resultats aquests. No et sembla un fracàs ja tota la temporada? És que... Mira, avui no sé qui... Avui el Manel i jo hem anat allà a la competència, a Prisa, a fer el gilipolles allà i no sé qui ha dit, hòstia, igual si hagués jugat Dembélé a Liverpool, igual no haguéssim passat a l'eliminatòria, haguéssim arribat a la final de Champions, etc. I aquesta temporada pues, hauria sigut bastant acceptable. Vull dir, al final, el futbol se'n detalla, no? És un juego de errores. És un fracàs? No. No? O sigui, no, perquè estem en una era de neogaspartisme i en l'era del neogaspartisme. Vull dir, això era el normal. Guanyar una lliga, no. No, és que ni la sí, lliga. No era normal. Home, i tant. Guanyar una lliga amb Gaspar. Amb Gaspar? Sí, home, sí. Una lliga. Algun Bengal es va guanyar. De tant sí, en tant, Bengal, sí, una recopa, una lliga que cau, una mica de fracasset, però bueno, ara fitxem un extrem caríssim. Un Rochenbach, un Overmars. Ara estem en això. Fracàs, Manel? Jo, com a
com l'Aude, en fracassos, t'he de dir que el que passa és que és un fracàs esmorteït. I és una cosa que em fa molta ràbia perquè la degeneració és tan lenta i tan paulatina que no es pot reconstruir des de les cendres. Que és el bueno, que, si comencem a preparar-nos la resposta, no, no, aquest programa sembla la merda. Totalment improvisat. És talent. Jo, perquè sempre intento fer unes metàfores que no funcionen mai i allà voy una altra vegada. Vinga. Com la ve Fèlix, no? Quan jo tenia 16, 17, 18 anys, doncs era una persona conflictiva a nivell de paterno-filial, i els meus amics també, i els meus amics doncs portaven el conflicte tan enllà que els seus pares descobrien doncs, que eren drogoaddictes o que aquestes coses. I jo aconseguia dissimular, i això l'únic que fa, com li estàs passant al Barça, és allargar aquesta agonia sense que tu et puguis veure tu mateix des del mirall i dir, vale, estem en la merda, però cosa que és culpa bàsicament de Messi i de més coses. Però Messi i la dinàmica d'aquest equip que ja funciona una mica sol, ha arribat una persona, ara s'ha assegut aquí a la nostra taula. Sí, no sé què està passant avui. És un amic del programa. És un amic del programa, en el sentit ampli, també. Marc, ja em si portes una miqueta més de llum en aquesta dutxe. Tertúlia. No, fracàs de la temporada, no, fracàs de trajectòria. Una mica el que diu el Manel, la decadència és lenta, s'arrossega en els últims 4-5 anys, en la qual sí que és veritat que queda emmascarada per títols de Lliga, alguna copa, etc. Però la sensació que et queda, abans quan parlava el jugador, pensava, d'aquesta temporada quants partits pots recordar tu que hagis dit, hòstia, ha valgut la pena. Si sí, vam fotre 5 al Madrid i no me'n recordo. El camp del Tottenham. L'hem mitificat, aquell sí. Partit. Jo no me'n recordo. Te'l tornes a posar aquell, a la TV. En el Tottenham. Te'l tornes a posar i segurament és un bon partit, però tampoc és un escàndol. I això ho traslades 5 anys enrere i se't repetirà any rere any. Al final ens agafem al PSG, ens agafem a la Roma, al Liverpool, al tal, que són les anècdotes i el reflexe de mala planificació, de males plantilles, de poca profunditat, de manca de recursos. Tot això són conseqüències d'una manca de projecte absolut. Magí, hi ha una cosa molt simbòlica, perdó, i és la flipada que hem agafat amb un tio com Artur Melo, vale? Que és un jugador de 6,5. De moment. Però estem tan necessitats. O sigui, la situació és tan lamentable que ens acabem flipant amb Artur Melo. De moment. Però clar, al costat de Malcolm, sí, home, al costat sí, però de Paulinho, al costat sí, clar, de... no, sembla... Joel, estem demanant que la gent sigui Xavi amb 22 anys, i no pot ser, Té 22 anys aquest noi? Sí. Digues. Va. És que em sembla que ens hem flipat amb aquest tio. Tinc aquesta sensació, adéu. Magí, què va fallar dissabte? El partit. Ah, el partit. El partit. Sí. Després la vida de cadascú... Què va fallar, tu? Què va fallar dissabte? Que no es va respectar l'ADN Barça, que és que sortís Arturo Vidal de titular, perquè ara l'ADN Barça és això, amics. Això és veritat. El gladiador, la lucha... Amb Arturo Vidal van guanyar 1-0. T'imagina't, si hagués sortit d'entrada, igual haguéssim perdut igual. Igual haguessin expulsat al minut 15. A veure, va fallar que estan atrotinadíssims aquests jugadors. Vull dir, la carrera que li guanya a Soler, diu, no? A Alba. Terrible, li treu un metre en 25. O sigui, el jugador més ràpid del nostre equip. Sí, sí, sí. I el xaval aquest fa el que vol amb ell. Sí, sí. T'has corregit per no dir-se el folla, no? De sobte, per correcció política. Avui ho fem en obert. Avui ho pot mirar tothom, escoltar tothom, perquè això del Patreon ha fallat. Manel, a tu et faig una altra pregunta. Creus que les persones que en teoria manen dins del club són capaces de fer la revolució que toca? No, perquè les persones que manen en teoria el club no manen el club. Però creus que aquestes estan capacitades per fer-les? No estan capacitades ni tenen cap mena d'intenció. O sigui, estàs parlant de Valverde, de Pep Segura o de Bartomeu? Dels dos últims. De Bartomeu i de Segura. Pep Segura? No, Andreu, crec que no estan capacitats. No? No estan capacitats ni per agafar un taxi per ells mateixos. Per tant, creus que 2 anys d'agonia? No sé per què 2 anys. Per agafar el 2021. No, per fer un camp nou de 600 milions d'euros... Això sí que estan capacitats. Sí. Sí. Estan curiosos. Bueno, de moment no. Sense comissions. Sense comissions. En absolut. Vas a parar. A més, no és ni covard, el Bartomeu no és ni covard. Ni parla bé. Ni un tros de res. No. Ni un tros de res. Vull dir, no necessita cap logopeda. Logopeda no. Necessites tu, Joel. I el tio té una empresa de... No, ves-li darrere. De fingers. I li va de puta mare. De fingers del McDonald's. Fingers, són els... No. Aquella mena de passillos, de passillos coberts... Els braços. Des de la, diguéssim, l'andana de la terminal a l'avió. Pensava que eren fingers de formatge. No, perquè tu sempre estàs... Sempre pensant en menjar.
Dippins, no? Mira, aquesta pregunta sí que us la faig a tots quatre, i m'heu de dir un nom, o dos. A la vegada, No, home, un per un. Si et sembla, començarem pel Marc. Marc, digue'm, a quina vaca sagrada faries fora? Rakitic és vaca sagrada? No. Suárez? Sí, que és vaca sagrada. Rakitic és vaca sagrada. No. Bueno, és igual, faré fora els dos. És Batell sagrat. Rakitic i Suárez? Sí. Joel? Magí? No, Joel. Sí, home, però... A través de dir Busquets. Perquè no hi hagi una miqueta de silenci. No, a través de dir Busquets. No, és que sincerament, a Busquets no el faria fora. És delirant pensar fer fora a Busquets. A qui faries fora de les vaques sagrades? És que fer fora és absurd, o sigui, tots aquests jugadors estan... Guardiola, quan ve, Guardiola... No, perdona, és que els acabem de renovar. Joel, calla un moment. A tots, els hem renovat, sí, a tots. Deixa'm parlar. Ha de venir un tio i pagar... Joel, Guardiola quan ve fa fora Deco i Ronaldinho, que són vaques sagrades d'aquell equip. Correcte. Qui faries fora ara tu si fos... Si jo fos Guardiola entrant al Barça. Sí. Quines vaques sagrades, diguis aquest i aquest... Segurament el Luis Suárez, sí. Vale, que bé. T'ho dic, eh? Magí. Messi. Bueno, perquè vull que sigui feliç. Perquè vull que sigui feliç. I aquí és impossible, tio, que sigui feliç. I on serà feliç, Magí? Al Manchester City, que se'n vagi al Manchester City, visqui... Que mugui és en obert, guanyi Magí. Quatre... Clar que sí, Messi, si no, m'estàs oyendo... Tu no penses ni en Antonio. ¿Qué haces con la mujer que tienes oyendo este programa? Que se'n vagi al Manchester City i sigui feliç, tio. Ara ha de sortir la dona, aquí. És molt guapa, l'Antonella. No t'agrada l'Antonella? Tu saps el temps que falla... Manel, no, que no, vaques sagrades. No diré res de nou. Rakitic per mi compta com a vaca sagrada, i llavors Suárez, que jo, com Déu sap, sóc un gran defensor, he estat un gran defensor de Suárez, una mica ja a la pipa plena, i a més s'ha esborrat a final. Coutinho no el faria fora. Coutinho és una vaca sagrada? Home, no, per favor. Coutinho? No, a veure, el concepte de vaca sagrada són veteranos. Sí, va per sou, va per sou. Però... Sí, Coutinho el faria fora, tothom d'aquesta taula. I Dembélé? Jo Dembélé no. Dembélé? Jo Dembélé crec que ja està bé, que si juguem a el que nosaltres volem... Canvies a Dembélé per Mbappé, Manel? Sí, 100%. Sí, home, sí. Moltes gràcies. I li poso no? Alanyà, Rafinha i el Palau Blaugrana. Vale, va, doncs va, punt i a part d'això que hem fet una miqueta per rellenar, perquè tampoc és una cosa que nosaltres hi entenguem molt, rellenar en català, punt i a part. Si avui ens visita Marduk, a banda de cansar més que nosaltres, és per explicar-nos què li ha passat a ell de veritat. Vale? Situem-nos al juliol del 2017, abans de l'1 d'octubre, Joel. Juliol del 2017, la gent ja tenia les urnes amagades a casa. Estàvem a punt de ser república. A un fals sostre. A un fals sostre, en un arbre. Estava la república fent xup-xup. A les notícies. A les notícies. No, és que ara és sèrio, Vull dir, Joel, vale. Ara no facis broma, Juliol del 2017, a les notícies de TV3 es publicava aquesta notícia. 16 de novembre del 2015, el Barça va rebre la Roma en partit de la Lliga de Campions. Aquell dia, el seient alliberat pel soci Jaume Comerma Pons va ser utilitzat pel club dins de la modalitat de VIP Experience. Durant la setmana va rebre de part del club la liquidació pertinent, però amb sorpresa. Primer, una de 164 euros amb 25 cèntims. Després, una altra de 40 amb 52. Per què havia rebut primer una liquidació com si el seient hagués estat venut en la modalitat VIP Experience? No ho va saber mai. Va cobrar la liquidació menor. Es tractaria d'un tipus de deslleialtat cap al soci. Vale. Si no ho heu entès és que no enteneu res, però... Molt ràpid anava tot. Us ho resumeixo ràpidament. El Barça, això del seient lliure, que fa que els socis que no van al camp puguin alliberar el seu seient. Uh-huh. Aquest soci va alliberar el seient i el Barça es veu que agafa seients que allibera la gent i els fica amb, de manera VIP, no? Que... No! Així, sisplau, en sèrio, això, el fica de manera VIP, que és que els hi fica una alfombreta de color negre, que sí, Marc? Sí. Els hi fica una funda de color negre i els hi dona, pues una mica de xampany. Puc explicar algú que sàpiga com va això? Sí, que els hi dona xampany i tot això. Llavors, aquestes entrades valen molts diners, però en el soci que té aquest seient, al final li donen com si no hagués sigut VIP i aquesta diferència se la queda al Barça. Correcte. I això és el que TV3, juntament amb el periòdico, van informar. Vale? Tu, Marc, vas fer una web recollint aquesta informació i a partir d'ara ja explica tu què ha passat. Bueno, això, juliol 2017 es va publicar això a través de TV3 i el periòdico. Hi havia un treball d'investigació darrere. El que vam fer, quan dius jo, és Manifest Blaugrana, el que vam fer és organitzar tota aquesta informació que es va publicar en una web molt senzilla. Al final, la web es fa ràpid avui en dia. I allà, bàsicament, vam intentar sintetitzar tot el que havia portat el Xavi Torres de TV3 i el Joan Domènech al periòdico. I, a més, vam desenvolupar una petita calculadora, que bàsicament era un Excel,
que et permetia, segons els preus de venda públics de les entrades, vale, comparar-los amb els preus de venda de l'IP Experience de la teva localitat i veure quants diners podies haver deixat de cobrar. Lo qual no significava que els haguessis deixat de cobrar, perquè no sabíem, evidentment, quines localitats s'havien venut en quina modalitat. Vale. Però era un càlcul estimatiu. També la mateixa web permetíem, a través d'un sol clic, allò que fa tanta mandra, que és, hòstia, ara m'he de posar a redactar un requeriment al club perquè m'informi de què ha fet amb el seu seient. Escolta, amb un clic ho tens fet i ja està. És a dir, bàsicament era informació i una eina de servei. Vale. Nosaltres això ho vam publicar el dia 7. La informació va sortir el dia 3, crec. Per tant, 4 dies després. 4 o 5 dies després vam publicar aquesta web. Vam fer una roda de premsa per explicar-ho, per explicar que ja portàvem 2 anys darrere del tema del seient lliure, perquè ens havien arribat algunes queixes d'alguns socis en aquest sentit, de dir, hòstia, em paguen coses rares, no ho acabo de veure clar, però clar, no teníem res, no teníem proves, per tant, anàvem acumulant informació. Quan va sortir tot el tema de TV3, ens va començar a quadrar tot. El tema és que en fer aquesta web, evidentment, ni la web ni la informació al club li va agradar gens. El vicepresident Cardoner va fer una roda de premsa on, essencialment, no va negar res de la informació. En cap moment va dir que fos falsa, simplement va dir que la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals no havia tractat bé el Barça, que els havia tractat molt malament, que no es mereixien això, que no havien contrastat la informació, cosa que també és falsa, però en quant a la veracitat de la informació no la va negar en cap moment. Per tant, era fàcil assumir que la informació era certa, perquè si el club surt en roda de premsa i no la nega, és fàcil entendre que és certa. O sigui, va fer una roda de premsa dient TV3 ens ha maltractat. TV3 ens ha maltractat, no han contrastat la informació, cosa que és falsa perquè la van contrastar, i a més, sobretot, el que sobrevolava la roda de premsa era, home, som el Barça i el Mitjà Nacional de Catalunya no ens pot tractar així. I, bueno, escolta, el Mitjà Nacional de Catalunya fa la seva feina, per una vegada que informar, fa la seva feina, que és informar i investigar, doncs no li fotis una crítica, però bueno. Informació incòmoda pel club, en definitiva. Cosa que feia molt de temps que no passava, no? Molt, molt, molt. I el que passarà ara, perquè torni a passar. I segueix sense passar, exactament. Pensa que com a represàlia a tot això, TV3 va retirar drets, perdona, el Barça va retirar drets a TV3, en plan, ah, sí? No podeu posar les càmeres a peu de camp al Gamper, sinó que les podeu posar allà si darrere. Com un nen petit. Ja no els hi quedava res. Els individuals hi van anar traient, o sigui, com un nen petit, una pataleta. Ara estem, que vosaltres feu una web a sí, partir de la informació que dona TV3 i el periòdico. El Barça es queixa de que TV3 no el tracta bé. Exacte. I a partir d'aquí, què? I a partir d'aquí, la web, òbviament, queda allà penjada. Com passa sempre en el Barça, estem parlant de l'estiu 2017, és l'estiu que marxa Neymar. Al cap d'un mes de publicar-se això, salta la notícia de la fuga de Neymar, amb la qual tot això, evidentment, passa en pàgina, el soci del Barça, piloteta, fitxatges, etc. Sí. Tot això queda oblidat, vale, com a escàndol, queda un mes en la carpeta d'escàndols de la Junta actual. I fins al desembre del 2018, és a dir, un any i mig, 18 quasi, mesos després, sí, no se'n sap res, i és aleshores quan el secretari de l'associació de Manifest Blaugrana rep una citació judicial. També ets tu, no? Sí, sí. Ets tu! Amb unes ulleres i un nas postís, no? Amb un nom diferent. Manuel, però... Manuel, no, ara mateix li passo, ja t'has canviat de... Soc el porter. Soc la porteria. O sigui, al cap de 18 mesos, el Barça... Què dius que fa? Perdó, és que envia una citació judicial. Citació judicial. Treu-te la bomber, ja. Treu-te la bomber. El que fa molta fred també l'aire condicionat perquè el Joel... Ojalà em vingués a mi perquè estic passant una calor, però bueno... No, però això és seriós. No. Envia una citació judicial al secretari de l'associació, a l'associació pròpiament i a mi, personalment. Ah, personalment. Personalment a mi, també. Vale. 18 mesos després de publicar-ho. La web ja no estava ni publicada, perquè al final, ja al cap d'uns mesos, la vam retirar, evidentment, perquè costen uns diners els dominis. Tu ja saps com va això de la burocràcia, al final... Sí, sí, se't posa el paper allà a sobre, se't va traspapelant i és el que hi ha. I què deia aquesta citació? Aquesta citació què deia? Bàsicament ens demanava, ens citaven judicialment, bàsicament és una interposició d'una demanda de conciliació. Què és una demanda de conciliació? La demanda de conciliació és una demanda judicial, per tant, el Barça ens ha demandat. Això és el a Manifest Blaugrana i a tu? A Manifest Blaugrana i a mi en persona. Per què? Perquè acudim al jutjat a reconèixer i a admetre, que la web que vam fer, efectivament la vam fer nosaltres, cosa que és bastant absurd, perquè vam fer una roda de premsa per presentar-la, era evident que la vam fer nosaltres. Bueno. Però bueno, està bé que ho diguis. Sí, està Cardoner, bé. Li has de vocalitzar molt bé les paraules perquè ho puguin. Sí. Cardoner! He sigut jo, és meva. Jo. I segon... Andreu, perdó, és que m'ha sortit... m'ha sortit de mi, eh? Andreu, no pateixis gens, perquè si t'anuncia per això, l'homòfob és ell. Clar. Si s'ho fem per això... Clar, és veritat. Aquí té raó. Però per si de cas, Estem tranquils. Presumptament. Passa. Presumptament.
això, que reconeguéssim que la web és nostra, sí, i que reconeguéssim la naturalesa injuriosa i calumniosa de la informació. Hòstia. És a dir, que bàsicament el que constava en aquella web o no era veritat o es deia per ferir els interessos i la reputació de la Junta Directiva de Barça. Llavors, per què no estan citats a la demanda de conciliació el Xavi Torres i el del Periódico? Aquesta és la primera reflexió que vam fer nosaltres. Bé, la primera reflexió va ser, cago en la puta. La segona reflexió va ser, escolta, i per què m'ho demanes a mi, a Marduk o a Manifest Blaugrana, si la informació és de TV3? Si la informació és perquè tu al final reculls informació. Jo faig una web, igual que pots fer tu una web sobre qualsevol tema, el canvi climàtic o el que vulguis. No, jo no. Per no contractar algú perquè ho faci. Vas fer un postgrau de programació web. De WordPress. Vas fer un postgrau de WordPress. Vaig fer una miqueta. Vaig fer una miqueta. No, no de WordPress, sí. WordPress, no, mare. Sí, per la mort, Andreu. Per favor, Manel. Perdó. Qui callat tu tenia? No, ets no, ets web developer? No. Però un post, què és un postgrau de WordPress si ho estudien no, els vells no, al casal? No, vaig fer, no vaig fer WordPress. Marc. Seguim. Manel, de veritat. Eh? Perdó. Això, bàsicament que reconeguem que la naturalesa d'aquesta informació és injuriosa i calumniosa. Però tu per què creus? Per què TV3, Xavi Torres, El Periódico, Joan Domènech no li posen? Jo és que això... Vull dir, saps, que no li posen, ho saps? No, no, sí. Has pogut parlar amb ells o amb algú del... amb els serveis jurídics de la corporació i, evidentment, ningú té cap tipus de citació ni cap tipus de demanda per part del Barça. Vale. Això és algo que se li hauria de preguntar potser al propi club, per què demanda a un soci, que, per cert, és important remarcar una cosa, és a dir, és la primera vegada en la història que el Barça demanda a un soci de la seva entitat per difondre informació. És a dir, hòstia, no havia passat mai això. No. Clar. Ja em torno a dir això, és la primera vegada que... Sí, el Barça ha demandat a alguns mitjans de comunicació, alguna, per exemple, a la COPE, per sí, insinuar que ens dopàvem, sí, cosa que es va tancar amb un pacte amb la COPE per uns miserables 200.000 euros, i la següent demanda que ha presentat per difusió d'informació és contra el Manifest Blaugrana i contra mi. És una mica absurd. Però el Barça perd el temps amb aquestes coses? Sí, dono fe que el perd. Llavors, has anat a la conciliació? Això com va, això de la conciliació? La demanda de conciliació és el pas previ a una querella criminal. És a dir, no pots posar una querella criminal si no has fet abans la demanda de conciliació. Això és penal o civil? Penal. Penal. Llavors, la querella criminal per injúries i calúmnies requereix d'aquest pas previ. Tu el poses, l'altra part, la part demandada, que en aquest cas sóc jo, té la llibertat d'acudir o no acudir a la conciliació. Tu vas acudir? Jo vaig acudir mitjançant el meu advocat per no conciliar. Avui, és a dir, per dir tot el que tu m'estàs demandant no estic d'acord. No és veritat. Per tant, no hi estic d'acord. Per tant, ara ve querella. Ara pot venir querella. I vindrà querella. Jo crec que no, però pot venir. Tu creus que no vindrà querella? Tu vas anar a no conciliar pensant que no hi hauria querella o pensant que t'era igual que hi hagués querella o que t'interessava que hi hagués querella? En una primera fase, jo volia anar a conciliar en plan, tio, tinc una altra feina a fer, que era barallar-me amb el Barça. Doncs dissimules molt bé. Ja. En una segona fase... Portes anys dissimulant-ho jo. En una segona fase vaig pensar... Escolta, jo no puc reconèixer una naturalesa injuriosa d'una informació que, primer, no és meva, i, segon, és que és certa. És que no és injuriosa. És que és certa, perquè ha sortit el Consell Audiovisual de Catalunya i el Col·legi de Periodistes i han fet dos informes certificant la veracitat de la informació. Tota la informació. Per tant, que he de sortir jo, com un subnormal, a dir, no, això és mentida. La informació no. que és veraç, Marc, és que el Barça fa això amb el seient lliure. Exacte. Després, la informació que no és veraç és que no sigui legal, això. És que ningú diu que no sigui legal. Sí, en qualsevol cas es deia que el que es feia era això i que a partir d'aquí es deixaven de pagar una sèrie de diners als socis que legítimament li corresponien. Però això no és il·legal. Pot ser manca d'ètica, pot ser lleig, pot ser immoral, pot ser el que vulguis, però il·legal no ho és. Ningú ha dit que sigui il·legal. Per tant, no es podia admetre que no podia jo fer un comunicat o una carta al club dient-li, vale, és veritat, teniu raó, això és injuriós i és calumniós, perquè no ho és. Per tant, al final van dir, escolta, doncs acudim a la conciliació, no conciliem perquè no tenen raó, i si volen fotre la carilla, que la fotin. I ells què volien que passés en aquesta demanda de conciliació? Perdó, Andreu. Nosaltres, afortunadament, tenim bastants advocats al voltant i tots ens diuen el mateix. Escolta, això s'interposa aquesta demanda perquè vosaltres concilieu, perquè us cagueu i perquè digueu, mira, és veritat, tens raó, i a partir d'aquí ells difondre, pels seus canals, que són molts i molt potents, que tot el que es va publicar el 2017 ara es reconeix que era injuriós i calumniós i que era mentida. Però és molt raro que es vagi a pel creador de la web i no per la persona que ha investigat i... No és tan raro si tu penses qui té més possibilitats de tots els agents que van... Perquè ets el més dèbil. Clar. Ets el més dèbil. Qui té més possibilitats de plantar batalla. Sí, però qui té més raó, poder, no? No sabien que eres llavor.
Segurament. Segurament. També no saber-ho després de 4 anys donant pel cul, igual ho hauríem de saber. Tan infravalorat, Marc. Bueno, escolta'm, Marc, crec que això ha quedat la denúncia posada, ha quedat l'exclusiva. Podria... Estem parlant d'exclusiva, no, Marc? Sí, perquè això no ho sabia ningú. No ho sabia ningú, més enllà dels teus advocats. Quan va passar? Al desembre ens van interposar la demanda del 18. Al març estàvem citats a la conciliació. Bueno, una altra cosa que no us he explicat és que la demanda, evidentment, perquè ve dels serveis jurídics del Barça, estava mal posada. Que raro. Vam presentar un recurs nosaltres dient, escolta, si m'has de demandar, demanda'm bé. Per què mal posada? Perquè tecnicismes. La presentaven contra l'associació i contra mi i el secretari, però al final el que és el suplico de la demanda, que és on tu realment li demanes coses al jutge, només parlaven de l'associació. Amb la qual el secretari i jo estàvem en un supòsit d'indefensió, perquè no sabíem si ens havien demandat o no. Bueno, ara aquí el 90% de l'audiència s'ha perdut, inclòs jo, eh? El cas és que la funció que fan ara els serveis jurídics del Barça, nosaltres ho hem dit alguna vegada, que la funció que fan ara mateix els serveis jurídics del Barça és la de coaccionar, tal com amb Núñez hi havia... Els boixos nois. Els morenos, té tota la pinta. No sé fins a quin punt és una instrucció de club. És més civilitzat. Sí. Bueno, sí, també és més car, perquè a mi m'ha costat diners, això. Clar, és pitjor, tio. Això no t'ho paga, el Barça? La cocaïna és caríssima. El Barça em pagarà el meu advocat, sí. No, què vols que em pagui el Barça, el meu advocat? No, si vas a la querella... Però si vas a la querella, sí. I la guanyes. Si vaig a la querella la guanyo, sí. Les costes. Però no puc anar jo a la querella. Obrim xampany, Marc. Per anar al Barça. Vale. Escolta'm. Espero que no vagi. Esperes que no vagi? Home, no tinc ganes d'anar a una querella. Home, doncs concilia, Marc, concilia. No, perquè tampoc tinc ganes de dir una cosa que no és veritat. Marc, doncs aclareix-te. Si ho tinc molt clar, jo m'espero, jo estic aquí, m'espero. Imagines que et trobes un... Demà t'aixeques un cap de cavall al llit o... No ho descarto, no ho descarto. Papà cavallo. Papà cavallo. Vols quedar durant el programa, Marc, o vols marxar? Sí, home, que sempre em quedaré aquí. Vols quedar? Va, doncs passem, deixem això, la denúncia feta de Marduk, passem a la secció de Manel Vidal. Informa Vidal, periodisme d'investigació des del sofà. Eres un hijo de puta y ladrón. Tú sí que eres un hijo de puta. El nombre de Jesús Gil no lo vuelves a utilizar en tu puta vida. Manel, m'has avançat aquesta tarda que has tingut accés un altre cop amb una mica el professor, eh? Efectivament, l'equip d'investigació d'Informa Vidal, sí, format per Josep Pou i un hàmster diabètic, per ordre, estricte ordre jeràrquic, tal com ho he dit, ha tingut accés per tercera, aquesta és la tercera vegada que tinc accés al dietari secret de Pep Segura, que és el mànager general del Barça, com la gent ja sap. Home. I si no ho sap greu, doncs us reproduiré a continuació els fragments més interessants. En exclusiva, segona exclusiva. Segona exclusiva de la nit. Programa. Si l'Enric em pogués posar... Ah, que maca. La Fletxer. La música de la Fletxer. Tu m'has de llegir les dades, eh? Quantes tardes, Manel, amb aquesta música? Quantes tardes, sí, senyor. Va, 2 de gener del 2019. Comença oficialment el mercat d'hivern i estic tan nerviós que em llevo super d'hora, a les 12. Jo ja fa dies que vaig deixar tancada la sessió de Jason Murillo, que és un lluitador de Muay Thai del València que m'agrada molt perquè per 250 euros li fot una pallissa a qui jo li digui. O sigui que encara em quedaré un parell de dies més a la Vall d'Aran amb la família, que estic fotent unes excursions amb raquetes collonudes. 6 de gener del 2019. Han passat els Reis i estic molt content. A casa del Barto m'han portat un sellador de poliuretano, una fusta molt bona per la terrassa i un enrotllador de mangueres. Quan hi he anat, el Barto m'ha preguntat si els Reis són els pares. Li dic que sí, perquè igualment després no se'n recorda i cada any m'ho torna a preguntar. 11 de gener del 2019. Hem cedit Munir al Sevilla. No sabia que jugava amb nosaltres, aquest Murito. També hem fixat un central francès. Todibó o Tobillo, es diu. Quan va arribar a Barcelona li vaig fer el mateix que faig sempre. Agafar-li els ous i apretar molt fort i mirar-lo als ulls i dir-li «Tu no seràs maricón, no?» Funciona sempre. 21 de gener del 2019. El Valverde em va demanar un davanter suplent quan va marxar el Murito. I li vaig dir «Tranquil, tirarem de Masia». Vam riure molt. Al final he fitxat el Kevin Prince Boateng, que he vist a la Viquipèdia que fot molts gols i a més fuma i fa pinta de tenir antecedents penals. A mi els futbolistes m'agraden així, no els maricons. 24 de gener del 2019. Estic molt trist perquè hem fitxat el De Jong, que sembla un maricón de càmping de Platja d'Aro. I a sobre per 75 milions, o sigui, el que costen 250.000 serres de la marca Bosch de la gamma alta. A sobre, la fusta de la terrassa que em va regalar el Barto no és antideslizante i la meva dona s'ha trencat la cadera. Li presento al Barto la meva dimissió, però es posa a plorar i a dir-me que no l'abandoni perquè té por que el posin a la presó com el Sandro, perquè diu que allà no podrà mirar la Patrulla Canina a l'iPad.
31 de gener del 2019. S'acaba el mercat d'hivern i m'agafo 2 mesos de vacances. He treballat moltíssim i estic molt cansat. Estic content perquè hem cedit la maricona del Denis Suárez de l'Arsenal, que és un equip de maricones. Ho celebro comprant-me una barbacoa elèctrica i unes tisores de podar al Bauhaus. A la sortida, el porter s'enfada perquè li agafo els ous molt fort i li dic: «Tu no seràs maricón, no?». Li explico que és el meu humor anglès. 1 d'abril del 2019. Torno a la feina. Vaig a la ciutat esportiva. No sabia que estava tan lluny d'Olesa. Quan arribo, em trobo el Boateng i el Murillo al vestidor fent una orgia amb she-males i esnifant cocaïna sobre lleons africans albins dissecats. Aquests nanos són tremendos. Els castigo obligant-nos a venir a casa meva a ajudar-me a instal·lar una valla al jardí que ens queda boníssima. 23 d'abril del 2019. És Sant Jordi. Tinc 39 trucades perdudes d'un número japonès, suposo que del Raül Llimós. Em fa arribar 12 rams de roses a casa i el seu llibre dedicat. Em diu professor tota l'estona. 7 de maig del 2019. El Liverpool ens elimina de la Champions. Per una banda, estic trist pels jugadors que han fet el que havien de fer, com Arturo Vidal. Però per altra banda, crec que ha guanyat l'equip que millor futbol juga. Jo vaig estar a Liverpool amb el Rafa Benítez i es nota que van aprendre molt de mi. Aviam si l'any que ve deixem el puto tiqui-taca dels collons i comencem a jugar a futbol de veritat. 19 de maig del 2019. Acabem. Em truca el Griezmann i em diu que vol venir al Barça. Li dic: «No tengas miedo de abandonar lo bueno para buscar lo excelente», que és una frase de John Davison Rockefeller que m'encanta i que la faig servir molt. El Griezmann flipa tant que em penja el telèfon. Déu-n'hi-do, aquesta... Són petits furs. Són petits de... Fragments. Pues... Tinc molt de... Quina vida, no? Viu a Olesa, el Pep Segura, t'ho creus? Va i bé. Olesa i la Vall d'Aran. M'agrada molt el gimmick aquest del bricolatge. Que sí. Flipa el bricolatge. És que m'ho imagino perfectament. Segurament. Anem a escoltar què ens diuen els nostres oients. Què penseu de que el Ronaldinho s'hagi tornat un putíssim fatxa? Gràcies. Aquest consultori m'agrada. Pam, pum. Això és el que demano. Directe, barraca. Sí. Això, pam. Les paraules, un insult... 7 segons, 8 segons, només. Avui teníem molts notes de veu. Un minut i mig. Això no pot ser, vull dir, no, això val calés. Vull dir, cada minut ens costa calés. T'escoltes les de menys de 12 segons, tu? No. Te'ls escoltes totes. Ho escolto tot. Magí, què et sembla tu si respons aquesta dada? A veure, primer, respecte pels fatxes. Perquè ara són un col·lectiu... Sí, oprimit, és veritat. Oprimit, vale? O sigui, no s'ha de ser... No s'ha de marginar els fatxes, val? Llavors, aquí suposo que el conflicte està en que Ronaldinho és una persona racialitzada, com es pot dir, i vota a Bolsonaro, que és una persona racistalitzada, racista... I va fer campanya pel PP, no, em sembla? Per Castelldefels. Castelldefels. Que ha guanyat Castelldefels. Ha guanyat Castelldefels o ha guanyat el PP? El PP de Castelldefels. Llavors ha perdut Castelldefels, ha guanyat el PP. No ho sé. A canvi de què? A canvi de què deu haver fet? Va, d'una piscina a dintre de la piscina que ja té... El tema està, és com... Piscina dins d'una piscina. Sí. Exacte. És com si hi hagués dones que votessin a Vox. Però és que hi ha dones que voten a Vox. Sí. O és com si hi hagués morts de gana que voten als convergents, com l'Andreu, que és un mort de gana, i voten els convergents. Per tant, el món s'ha tornat boig i que Ronaldinho votant a Bolsonaro i al PP és la cosa més normal del món, perquè... És normal perquè... Welcome to 2019, bitch! El món està boig. Però per Bolsonaro van fer campanya a Rivaldo i mitja selecció brasilera, sí. No? L'únic legal és Romario, que és un tio... Bueno, legal. Bueno, legal. A veure, si... Legal no seria la paraula per definir Romario. D'esquerres. Què d'esquerres ha de ser Romario? Sí, es va presentar ell de diputat. Clar que és d'esquerres, tio, però si era amb Lula diputat, tio. Va declarar contra Sandro, és veritat. Del partit de Lula? Sí, tio. You fucking kidding me. Aquí se viene informado, eh? Per què fas? Per què fas? Anglès, tu, ara. Bueno. Què me fodes? Què me fodes? Què me fodes? Pues què me fodes? Estàs me fotendo. Aquí vas votar ahir, tu, Joel? No t'ho penso dir. Ah, no? No. El Graupera. El Graupera vas votar? No vaig votar Graupera, és l'única pista que puc donar. Vas votar l'Anna Salient. A la de Colau. La mare que el va parir. Vaig votar la noia aquesta. Va votar l'Anna Salient. La noia aquesta em sembla lamentable. La noia aquesta. Està penedit, està penedit perquè pensa que hauria de votar a la Colau. Sí. Perquè ha perdut. Ah, sí? I se sent culpable. Doncs mira, no és l'únic. Eh que sí? Tu què vas votar, Magí? La Salient. El mateix. Exactament el mateix. Dupont. Va, passem a tu, Marc. I ell que vota Gavà. Vas votar Gavà, tu? Jo, doble delicte. Primer, votar Gavà i segon, votar primàries a Gavà. Això existia. Primàries a Gavà? Existia, sí. I qui era?
No ho sé. És igual. No saps... És igual. Mare de Déu, i tu ets el de Manifest? Sí. Però... Tinc el meu cap a un lloc, no puc estar... Tenim el contrapoder en mans d'una autèntica... No. Ell vota sempre l'underdog, vota l'anterdoblisment. Jo vaig votar Convergència i Unió, com sempre. Molt bé, està molt bé. Està molt bé. Va, passem directament a la secció del Maixina. La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/lasotana. La secció, el millor, és la música de la secció. T'has sorprès que et toqués a tu ja, eh? Sí, tio, només una consulta de consultori. Sí, avui he fet una consulta perquè com que ha vingut el Marc, avui havia posat una mica més de tema, he pensat, hòstia, la gent s'enrotllarà un minut i mig, el Manel es voldrà agradar. Vas molt bé de temps, ja. Vas molt bé de temps. Sí, no. Tenim 507 espectadors en directe de la Sotana. Live. Gràcies per aquest somni. És un rècord. Això és rècord? És un rècord perquè ho hem fet obert. És un rècord perquè és gratis. Ah, això ajuda. Tot el que sigui gratis, la gent s'apunta. Magí, què ens portes avui? Vale, a veure, ara he de fer una introducció bastant llarga perquè ens sobrarà temps. Vale? Tot teu. Llavors, jo havia pensat de fer, per agafar una mica perspectiva, les protagonistes d'aquesta temporada, com seran al cap d'uns anys, no? Ah, vale. Llavors, hi ha un director de cine que tu no coneixeràs perquè ets un garrulo, que feia pel·lis molt guais dels anys 80, que es deia John Hughes. Sobretot perquè sóc jove. John Hughes. Vale, ets jove. I què? I no hi ha internet, no? Vinga. Vale, doncs aquest tio, al final de les... Aquest tio ara hi ha 15 persones aquí que no saben qui és John Hughes, però no volen quedar com si... Sí. Vale, bueno, el tio, al final de les pel·lis... Si no m'hi comptaves, 16, ja. 16. Bueno, jo us explico perquè faci ningú gràcia. Ningú sap qui és John Hughes aquí. Que sí, tu, joder. Tu tampoc, Joel. John Hughes. L'heu vist, segur. Al final de les pel·lis sortia una musiqueta així ochentera, vale. I anaven sortint els personatges, vale. I anava dient, en plan, tal, se graduó, no sé què, i acabó, la NASA... Això que fan en moltíssimes pel·lis. 80% de pel·lícules. No, home, es feia els 80, ara queda que es pos... Crec que ho fan hasta les rec. De Disney. Vale. Els Rex sí que ho fan. Sí. Pues jo havia pensat de fer això. No és de Disney, és de DreamWorks. Roi, calma't, eh? T'he deixat estar aquí ara per una estona, però calma't ara. Ha sortit el friki, ja, de la Marvel. No és de Disney, és de DreamWorks. És una frase que porta, soc verge, amb lletres de neó. Tuiteix això del Marduk. Marduk sota la demanda de conciliació. Vota Marduk, no és Disney, és DreamWorks. Va. Jo faré això. Vale. Vale. Amb qui? Amb protagonistes d'aquesta temporada del Barça. Oh, m'interessa. Val? Llavors, ara el nostre company Gran Master G tirarà la música. Vale? Aquest és el mood. Per què aquesta música? Això és com el final de la pel·li d'aquesta temporada. Vale, jo faré com els hi ha anat després d'uns anys els protagonistes d'aquesta exitosa temporada de merda del Barça. Vinga, val? Tot teu. Comencem. Luis Suárez va seguir fent servir l'excusa de que l'acabaven d'operar per saltar-se els compromisos que li feien mandra. Amb aquesta coartada va evitar assistir a la graduació dels seus 3 fills, al naixement dels seus 34 nets i fins i tot signar els papers del divorci. Finalment, es va operar tants cops que li va quedar la mateixa mobilitat que a Stephen Hawking. En l'actualitat, és a dir, que no pot moure ni les pupil·les del que s'ha operat, vale? Dóme-lo. Arturo Vidal es va convertir finalment en el capità del Barça. Oh. La seva primera mesura va ser apallissar Messi per demostrar qui mana el vestidor i fer-lo fora de l'equip per pecho frío. Sota la seva capitania, el Barça va guanyar un total de 0 Champions, sí. 0 Copes del Rei, i dic 0, vale? I, però això sí, 10 lligues seguides. Ma. A tercera divisió, que és l'única lliga que s'adapta al nou estil del Barça, el navajerismo. És impossible. És impossible. Ernesto Valverde, calla la boca, Manel. Ernesto Valverde va deixar la seva feina d'entrenador del Barça per concentrar-se en la seva veritable passió. La seva altra feina de cobrador d'autopista al peatge de Martorell. Als 60 anys, el seu jefe li va dir que havia de decidir si es prejubilava o no. I Valverde va patir un ictus allà mateix. És a dir, va morir fent el que més li agradava, no prenent cap decisió. Pep Segura, home, part de que s'escrutessin amb lupa els seus fitxatges, Pep Segura va confessar que a ell el que li agradava no era el futbol, sinó les persones racialitzades. O com ell en deia, els negres. Segura es va despullar, es va embrutar tot el cos, es va embatumar tot de negre, ai, que segons ell no és racisme, això, no. Val?
i se'n va anar a viure a Kènia amb la tribu dels Maasai. Només arribar va començar a ploure i se li va destenyir tot el tintat i va morir de malària per gilipolles. Jordi Cardoner va seguir negant la vinculació entre el Barça i els grups de boixos nois amb samarretes del Barça. Casualitat. S'ha de ser molt retorçat per veure-hi un vincle, deia Cardoner. Després de que durant cada partit del Barça l'entorn i l'interior del camp es convertís en la nau industrial del club de la Lucha, Cardoner va decidir renovar un cop més la grada jove. Es va decidir que a partir d'ara només hi entrarien nens. Inesperadament, però, aquesta grada es va omplir de boixos nois nans. Val? O sigui, un grup de persones petites, molt violentes i molt perilloses, que es feien dir, i no t'ho creuràs, els baixos nois. No rieu, que van matar tres persones, acunyeu-vos. Josep Maria Bartomeu va guanyar el judici que tenia pendent contra Marc Duc. I un altre contra... Ja ho explicarem un altre dia, això. Amb els diners que em va treure i l'ajut d'un petit crèdit de la Caixa, va aconseguir finalment fitxar a Griezmann per 200.000 milions de milions d'euros. Són molts, eh? Preu ganga. El Barça ja no existia perquè havia entrat en suspensió de pagaments, o sigui que Bartomeu va acabar jugant ell sol amb Griezmann a fer toques. A que no, bro. A toques. Segueix sense saber pronunciar bé cap vocal de la l'abecedaria. I acabem amb la sotana, que també tinc per nosaltres. Home, amics, per favor. Els membres de la sotana van acabar barallats perquè van ser incapaços de decidir quin dia havien de celebrar la puta festa dels Patreons que ens hem compromès a fer, però que ningú té ganes de fer, en realitat. Correcte. Ningú. Llavors, ja anant un a un, ja Calp, al cap d'uns anys, Calp, l'Andreu Joanola... És impossible. Es va incorporar a la junta de Víctor Font en qualitat de vicepresident segon de l'àrea esportiva de Portacafés. Per la seva banda, el Manel Vidal va complir el seu somni de ser escriptor. Va acabar escrivint relats a les parets d'un sanatori mental de Ripoll amb la seva pròpia merda. L'Enric i el Sergio van inventar una màquina revolucionària, però no la van aconseguir vendre perquè era tan revolucionària que ningú entenia què feia. Per la seva banda, el Joel es va comprar un pis de propietat, es va casar, va tenir tres fills i va ser molt feliç. Acte seguit, va caure en una depressió perquè va descobrir que ser feliç no el feia feliç, tampoc. Si em passa això, moro, eh? I finalment jo vaig morir d'un tret a l'estómac davant de la porta de casa meva, que em van disparar Josep Maria Virgili per haver dit pues y bueno a TV3. Això passarà aquest dimecres, això que he dit, això últim. Pues y bueno, diràs dimecres, eh? I tot i això, la sotana segueix existint després de tants anys. Actualment és un negoci milionari. Ah, sí? I és un programa que condueixen Gerard Romero i Dani Senabre, dirigit per Santi Nolla. Fi de la pel·lícula Fona Negra. Si el Messi, pel que fos, t'oferís donar-te suport públic en aquesta campanya, tu l'aprofitaries? La Sotana, la ràdio en directe que t'entra pel recte. programes menjant a la Falca. Joel de la Cockburn. De la Díaz. Bueno, Joel, com estàs? Com ha anat? Com ha anat lo de Sevilla? Vas a Sevilla? Vaig anar amb el Manel i un amic que es diu Aitor. Home, des d'aquí una abraçada, Aitor. Honor als desplaçats. Honor als desplaçats. Sí. Explica'm, llavors... què portes tu? No hi som tots. Suposo que hi ha gent, hi ha unients de la sotana doncs, que no saben el que és viure en primera persona una final de Copa del Rei a Sevilla. I llavors he pensat, com que tens el record molt fresc, no tinc jet lag, de veritat. Va, Joel. Ara, he preparat un quadern de bitàcora, que és com això que ha fet el Manel, però amb diguéssim, un minut a minut de lo que va ser l'experiència que vam tenir. El que ha fet el Manel. Fer lo mateix, bàsicament. No? Hem fet lo mateix. Vale. El mateix perquè jo no m'he llegit el que ell havia posat en el Telegram. Vale.
Aleshores... Per tant, minut a minut el que tu vas fer a Sevilla des que vas sortir... Bueno, ja m'entens. Minut a minut. I tampoc. Vale. Home, en temps real no. Segur que no, perquè vam estar 24 hores. 24 hores. Però des que surts de Barcelona fins que tornes a Barcelona. Molt cansat. Vale? És així? Molt, sí. No ho recomanes. Perquè vam fer un... No ho recomano no a ningú. No ho recomanes, eh? A ningú. Bueno, nosaltres ens vam conjurar per no tornar no mai més. Segur. Mai més. No, no. De Champions, sí? No, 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 de res. Mai no, no. Més. Cap desplaçament amb el Barça. Va, doncs comença quan vulguis. Començo ja quan vulgui. When you want. Vale, bueno, vaig dient les hores sí, i el que passa cada hora. Vale? És el que has vingut a fer. Vale. Començo... Bueno, la cosa va començar molt d'hora perquè vam fer un sube baja. Vam agafar un... No vam agafar hotel? A primera... No, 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 sense hotel. Vam sortir a primera hora del dissabte i vam tornar a última hora del dissabte, també. Amb AVE? Amb AVE. Vale. Uns AVEs flatats que havia posat el Barça. Vinga. Que no paraven a Madrid. Vale? Vinga. Per exemple, començo, no? Sí. 05:05. Em sona el primer despertador. L'apago de forma inconscient. 05:10. Em sona el segon despertador. L'apago de forma inconscient. 05:15. Em sona el tercer despertador. L'apago de forma totalment inconscient. 05:20. Entro en la fase REM. Somio que cavalgo despullat a lloms d'un cavall blanc per la platja de Torredembarra plena de gent. Mato 78 persones de la província de Saragossa. 05:40. Sona l'interfono. És el meu amic Aitor. 06:10. No, si comencem a corregir, ens acabarem fotent. 06:10? 06:10. Vale, 06:10. Sona l'interfono. És el meu amic Aitor que diu que baixi, que el tren surt en 15 minuts. 06:15. Jo sense dutxar i el meu amic Aitor sense respirar creuem el barri de Sants al llom de la meva 5D125 saltant-nos tots els semàfors talment com si en comptes d'un scooter fabricat a la Xina anéssim al lloms d'un cavall blanc per la platja de Torredembarra. 06:20. És que ara m'ha desquadrat tot. Puc tornar a les hores d'abans? Sí, va. 05:50. Arribem a Sants, em fumo un cigarro i em marejo. 05:55. Saludo el Manel, que també em saluda amb una veu que activa 12 volcans de la Garrotxa. 06:05. Pugem al tren verd. El Barça ha flatat dos trens i els hi ha posat noms. El verd i el vermell. Talment com si fossin subnormals. Una mica per gent corteta, no? Primer encert de l'organització. 07:00. Arrenca el tren i gràcies a Déu tenim una d'aquelles taules on podem jugar cartes. Oh. No tenim cartes. M'adormo i somio que perdem la final de la Copa del Rei 1-2 i jo me la passo sencera mirant l'Instagram d'Anna Obregón. 08:00. Em desperto perquè es para el tren i sona una alarma. Penso que potser és un atemptat i morirem tots i em torno a dormir amb una sensació molt propera a la felicitat completa. Penso una mica els efectes de l'heroïna potser van per aquí. 08:30. El Manel comença a roncar una micotona i provoca un canvi de 15 graus en la rotació de la Terra. 10:45. M'agafa caca i vaig al lavabo. No hi ha paper i em netejo el cul obrint-me les natges i refregant la raja contra el pany de la porta del lavabo. No! 11:45. Arribem a l'estació de Santa Justa Clan. Entre crits de i si tots animem i si tots animem, guanyarem. Proposo als companys fer una ruta de bars que m'ha proposat @enocasionesveobares. Que des d'aquí li agraïm. 11:55. Ens trobem un senyor pel carrer que ens diu que ell és del Betis però li agrada el Barça perquè juga molt bé a futbol, tot i que ara ja no tant. Diu que por aquí hay mucho faixa i veig als ulls del Manel l'esperança per una Espanya federal que conviu en pau i harmonia sota el principi de solidaritat. El millor del viatge. El millor del viatge, aquell senyor. 12:15. Arribem al primer bar i encara no ha obert. Primer contacte amb la cultura d'Al-Àndalus. 12:35. Arribem al segon bar i demanem cervesa i altres mussos que a Sevilla en diuen xotxetes. El Manel li fa moltíssima gràcia i se'l veu content. M'agrada veure el Manel content. 12:40. Ens reconeixen uns tios. Ens fem unes fotos. Penso que estic fotent amb la meva vida. 12:45. Arribem al segon bar i demanem cervesa i xotxetes. Ja directament perquè... El Manel ja no li fa tanta gràcia allò de xotxetes perquè ja no és la novetat. Penso que al pròxim bar demanarem tortillites de camarones. 12:40. Ens reconeixen uns tios, ens fem unes fotos, penso que estic fotent amb la meva vida. 13:15. Ja estic a la meitat, ja, eh? Arribem al tercer bar i demanem cervesa i tortillites de camarones. Al Manel li agraden molt. Estem a la zona del València, però gràcies a Déu no passa res perquè tots creiem molt fort en la idea utòpica d'uns països catalans independents. 14:00. Vale? Hora de dinar. L'equador una mica del que és el dia. Sí. Anem a un altre bord fora de la ruta marcada. Primeres converses amb aficionats del València. Sens dubte, tots tenen al cap la idea d'annexionar-se a Catalunya tan bon punt siguem independents.
12:40? No. No pot ser. 14:40. Ho diu com si ho hagués escrit algú altre. Sí. 14... En reconeixen uns tios. Què m'has posat aquí? Aquí ens van reconèixer uns altres tios. Ens fem unes fotos. Recordo com em va costar treure'm la carrera treballant i que potser hagués hagut de fer a casa el meu pare quan em va dir que per què no estudiava hostaleria. 14:05. Agafem un taxi en direcció a la taverna de l'Azafrán, que és el restaurant que teníem reservat. Molt el taxista també és del Betis i també molt simpàtic i d'esquerres. Decideixo que votaré Colau. 14:20. Arribem a la taverna de l'Azafrán i en rep el típic cambrer sevillano nascut a la falda del Machu Picchu. Demanem amanida i fritura variada de primer i de segon el Manel i l'Aitor van fer un cochinillo crujiente i jo solomillo de vaca vieja gallega a la piedra. Trio el segon vi més barato que diu el Salai Martín, que sempre és el pitjor. Penso que ojalà Salai Martín menjant-me els ous per sota la taula mentre em menjo una mena de bacallà arrebossat absolutament brillant. 15:50. Acabem de dinar i convenim que l'hem encertat amb el lloc que ens ha recomanat arroba Toni Reyes fins que arriba el compte i ens caguem en tota la puta família de arroba Toni Reyes. Fem uns Pedro Ximénez. L'Aitor fa una mena de gelat de postres i el Manel i jo ens partim una pinya que és molt digestiva. 16:45. Sortim fent la croqueta de la taverna de l'Azafrán i convenim que ara fotríem una siesta. La idea de no anar a veure el partit i anar a passar la tarda passejant per la riba del Guadalquivir ens sobrevola com un còndor. Un còndor. Al final agafem un taxi i li demanem que ens porti al Menito Mellamarín. 17:00. Arribem al Menito Mellamarín i, casualitats de la vida, tornem a estar a la zona del València. Crits de països catalans al nostre pas i ens tiren pètals de rosa. Visca Joan Fuster. Un rato més tard ens reconeixen uns tios, ens fem unes fotos, penso que podria ser pitjor, podria tenir càncer de fetge. 17:10. Primeres rondes de gin tònic en un bar decorat com si fos el lavabo de casa meva. Em torna a venir al cap la idea de que no sé si Ana Obregón té Instagram. Compro un souvenir, unes castanyueles, 4 euros. Intento regatejar amb la senyora del quiosc talment com si estigués en un zoco de Marrakeix. La senyora s'enfada, la idea d'una Espanya federal se m'esmuny entre les mans com sorra fina. 18:00. Decidim passar una estona estirats a terra fent botellón amb la penya Johan Cruyff del Mendralejo, que ha vingut amb un autocar i sense entrada. Penya Pep Guardiola. Penya Pep Guardiola, perdó. Ens ofereixen aigua i plàtans. Els hi dic que jo he estat al Mendralejo. Es posen molt contents. Òbviament, no he estat al Mendralejo en la meva puta vida. El meu amic Aitor es posa blanc i després groc. Ho soluciono refregant-li un cubito per la nuca. El Manel veu que funciona i també vol cubito per la nuca. 18:45. Ens reconeixen uns tios. Ens fem unes fotos, faig el gest surfero amb les mans i els hi dic que no els hi fallaré. Entre 19 i 20 no recordo res. 20:00, s'acosta l'hora del partit i decidim anar tirant cap al camp, tots tres a quatre potes, un darrere l'altre, imitant la morfologia d'uns 100 peus. Penso que en Obregón ha de tenir Instagram per collons. 20:45, entrem a l'estadi i després de que un policia nacional em faci tirar un Sanex Rolón acabat de comprar la tarda abans, 3 euros i pico la merda. David Bisbal interpreta Ave Maria i recordo el llarg estiu de 2002, segurament l'estiu que he estat més guapo de la meva vida, en què recordo que no em vaig posar calçotets cap dia durant tot l'estiu. Com el Gerard Quintana. Cap dia de l'estiu, això vol dir un estiu de puta mare. Sí. No t'has posat cap mai calçotets. Per què fas aquesta cara? És la felicitat. No ho trobo així. Vale. Anem al partit, 50. Ja, que queda un minut. 20:50. Ja estem a puesto. Tenim les pitjors localitats de tot el Menito Mellamarín. Ens reconeixen uns nanos. Diuen que som la hòstia. Em ve el cap al Conde Lecchio. 21:21. Gol de Gameiro. Efectivament, en Obregón té Instagram i és molt activa. Faig like a una foto vintage que em sona de quan em tacava el lavabo de casa amb uns avis a Abadín Lugo. 21:33. Gol de Rodrigo. Faig like a una foto actual on surten l'Obregón i el Conde Lecchio amb el seu fill. Celebro que finalment aquesta família hagi trobat la pau. 21:45, mitja part, acordem que s'hi marca un altre gol a València, marxem i tornem al primer bar de la ruta a menjar xotxetes. 22:32, gol de Messi, estem envoltats de borderlines musculats amb la samarreta de Luis Enrique que creuen la remuntada i ens conjurem perquè ningú noti que nosaltres no hi creiem gens. M'entero que el Lecchio Junior ha tingut càncer i que l'ha superat, m'imagino que és això el que ha acabat d'unir la família. 22:50, final del partit. Penso que el bo de l'Obregón és que, com que ja es va recautxutar tan jove, ara sembla que per ella no hagin passat els anys, clar. I això és així. Fem 4 quilòmetres per anar a buscar uns autobusos lanzadera que ens portin a l'estació de tren. Ens conjurem per no tornar mai més a acompanyar el Barça en cap desplaçament. 23:35, arribem a l'estació de Santa Justa, no ens deixen entrar, moments de tensió ràpidament sufocats per les ganes que té tothom de tornar a casa i oblidar aquest dia de merda. I 00:45, entrem a l'estació, pugem al tren, m'adormo i torno a estar a Torredembarra, però ara en comptes de cavalgar sobre un cavall blanc, ho faig sobre Pep Segura, agafant-lo pel coll fins que s'ofega. I aquí s'acaba. I aquí ja ens vam adormir i el que ve després ja és tan lamentable que no es pot explicar.
Quina una merda de dissabte. Bon, quina merda de dissabte. I encara en patim les conseqüències, Andreu. Molt bé, passem a la part final, que és el millor. La Sotana. Més enllà de l'esport, només hi ha futbol. Com ho vas fer perquè et deixessin colar aquesta falca? Més enllà del futbol. Més enllà de l'esport, només hi ha futbol. No sé què vol dir. No sé què vol dir. I quantes coses no tenen sentit, Joel, en aquesta vida? Sempre tens raó. Manel, comencem per tu? Aquí t'has muntat. Quantes rondes? Són dues rondes, començo per tu. L'any 2007, això és el de les portades, però la gent a vegades no s'ha de situar. No cal que ho presentis. L'any 2007 va ser l'última temporada d'Ernesto Valverde a la banqueta de l'Espanyol. Els últims dos mesos van ser dolentíssims a nivell de resultats i els jugadors que li estaven fent el llit perquè l'acomiadessin al diari Sport va titular No quieren Valverde más. ¿Valverde o Valverde más? Valverde. No quieren Valverde más. El diari Sport, eh? Diari Sport. El 2007. 2007. Fals. El tret del subacu. Fals? Correcte! Correcte. Hauríeu d'aplaudir tots, nois? Vale. Molt bé, molt bé. Magí, ara fa uns dies... El... Jo fer el llit no l'entenc, tio. Per mi és com si et tracten millor, saps? Et fan el llit. Per tu no sí. Té sentit. Va, ara fa uns dies el Manchester City, segurament el millor equip del món, va guanyar la Premier League amb 98 punts, un més que el Liverpool de Klopp. El diari Star Sport va titular Peptacular. El diari? Star Sport. Llavors seria Peptacular. Peptacular. Pues... mira, sí. Veritat? Sí, m'ho crec. Sí? Sí. Correcte! Yeah! Correcte. Star Sport, eh? Joel, listo. Joel, los melenitas, durant els quarts de final de la Copa del Rei del 2014, l'equip entrenat pel Tata Martino va eliminar el Betis. Després que la tornada jugat al Camp Nou, el Barça va guanyar 4-1, amb dos gols i dues assistències de Neymar. Mundo Deportivo va titular la Copa del Ney. La Copa del Ney? La Copa del Ney. El rei del Ney. Ja, ja. No, bé, sí. Neymar, és correcte, és correcte. És de veritat? Crec que és correcte, és de veritat. No! Marc, ahir es va disputar la 14a etapa del Giro d'Itàlia i el líder Richard Carapaz va ser capaç de mantenir la malla rosa. Carapaz. Richard què? Richard Carapaz. Ah, Carapaz. Ah, tres Carapaz. Ah, que no en sabeu, de ciclisme? No. Ah, val. Home, Carapaz no... Va ser capaç de mantenir la malla rosa en una duríssima etapa en la que el Movistar Team va donar una altra lliçó de ciclisme. El diari Marc ha titulat Aquí Carapaz i després Glòria. No, no, no. No. Per aquí no passes. No. Això no ho penses tu, l'ara. No. Fals? No, falsíssim. No! Tonto! Parto! No pot ser. Passem a la última ronda, segona. Que ràpid se m'ha fet, tu. Manel corria l'any 2001 i el Bayern de Múnich es va enfrontar al Milan en els vuitens de final de la Champions. Sí, senyor. En el resultat d'anada hi va haver un empat a 0 en terres italianes. A la tornada, dos gols d'Effenberg. Mm. Oh. Ui, Effenberg, que bo. Van donar la classificació als bavaresos. Amb allò que tenia que feia... El diari Marca va titular El Bayern passa quartos en plena Effenbergsència. És fals. No, no, no. El Bayern passa quartos en plena Effenbergsència. És fals. Fals? Correcte! Hola! Crec que ja tinc, eh? Magí, el Mundial del 2002 de Corea i Japó el va guanyar la selecció del Brasil després de vèncer per 2-0 a Alemanya. El primer gol va venir d'una errada del porter Oliver Kahn que Ronaldo Nazario va aprofitar per fer el primer gol de la nit. El diari Marca va titular Oliver Canta. Va titular Oliver Canta. Oliver Canta. És una moneda de l'aire, eh? No, no m'ho crec. No m'ho fals? Crec. O verdader? Fals, fals, fals. Fals? Correcte! Oh, per aquesta sí que era difícil. Joel, digue'm. Aquest any, durant una eliminatòria davant de la Copa del Rei, el Barça va alinear Xumi, el teu central preferit del Barça B, que estava sancionat en Lliga per 5 targetes. Dies després, el Llevant va denunciar el Barça a la Federació, però fora de plaç. El meu amic Santi Nolla va escriure un article titulat Xuminada. Termini. Xuminada. És... El Santi no és amic de fer aquestes coses, però a vegades... A vegades deixa anar. És un tio sobri. Xuminada. Abans del migdia. Vinga, que ens queda un mira, minut. Sí, sí, igual va dir, aquell dia va dir, mira... Sí? Sí, Santi, sí. Correcte! Bravo! Marc, l'últim partit de Lliga del Barça d'aquest any no portarà molt bons records per l'holandès Silesen després que en els dos gols que va encaixar de l'Eibar van ser errada seva. El diari AS, en pàgines interiors, va titular Silesen no vengo.
És que clar, és que... Però si tu te la saps, totes aquestes. No, que va, que va. No, és que no pot ser, tio. És que no, no. Correcte! Què ha guanyat? Us he de dir que aquesta última és del Lluc Ruscalleda, aquest de Filesen Novengo, és del Lluc Ruscalleda. Moltes gràcies per participar. Molt bé, Lluc, fes-me la secció a mi. Aquestes coses... Enviem-li un lot de productes. Ferrer i Catesús. Ens veiem dilluns que ve. Moltes gràcies per escoltar-nos. Tornem dilluns que ve a la mateixa hora, a les 10, els mateixos de sempre. Gràcies per escoltar-nos. Adéu. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, La Sotana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol, porque se demuestra que por un plato de lentejas uno es mercenario, se vende. ¡Punto! Però tu estan innocents, això ho dimo. És veritat, aquest tema, segur, eh? No, que, no sigui una, que no sigui una innocentada i posem la pota, no? Un programa d'esports, és a dir, de futbol.